Què hi haurà dintre no ho sabem. Ah, hòstia, hi ha un Crist. Ara m'he espantat, t'ho juro, ara m'he espantat. Què passa, nens? Mira, estic a Oix, això està aquí, la Garrotxa, a l'Alta Garrotxa, que això ho he llegit també, per venir fins aquí a una carretera meravellosa, tots aquells que tingueu, bueno, una miqueta de mareig i propensos al vòmit, sento dir això, agafeu una bossa de paper, rotllo matasuegres, però bueno, a lo grande, Bueno, doncs això, a veure què tal aquest poble, què ens demostra i què ens aporta. Un poble de 3 lletres, Oix, al revés, Chio, dius, estic a Chio, a Xina, molt bé, Bueno, va, anem a... Bueno, hi ha una cosa que m'agrada molt, que de moment aquí darrere ja tindríem una primera font de restaurant, que dius, m'agafa una mica de gana, patapam, a menjar, Anem cap allà, a veure què ens demostra això, a veure... Vale, va, som-hi, aquí aneu veient tot el que anem... Bueno, important, aquí a la Garrotxa la gent recicla molt, tant, que té targetes, i si et passes de la ratlla, mira, un habitant, és conya, és un company meu, és amic meu, ha vingut a acompanyar. L'acompanyant acompanya, normalment. Bueno, el que us deia, aquí les bessures, que aquí a la Garrotxa són bastant... Ramonet, que són bastant... Massa tocapilotes. Bàsicament, ho ha dit ja ho ha dit ell en boca meva, tu. Et multen, si no recicles bé, et multen. Però una bona multa, una multa que dius, carai, que em deixo aquí una quarta part del sou, Has tingut alguna multa així de bessura o no? No. No? Vale. No m'han enganxat. No t'han pillat. Home, és que la veritat és que filar bessura per bessura, a veure què hi trobes, bueno, no entrarem al debat, perquè anava a dir una barbaritat que no tinc ganes. Bueno, aquí tindríem una... És que estic escoltant gent, hi ha veus, això és important en un poble, hi hagi veus, i, com no, en una església. Sempre... Vine, anem a Ramonet, a l'església. Anem a l'església. Oi tant, Ramonet. Aquí ho tindríem. Avui t'has fotut ben de blanc, noi? Bueno, jo també, no? Sí. Jo més de crema, més de color crema. Crema i jo amb guai. A veure, molt bé. Sant Llorenç d'Oix, l'església, clar que sí, molt bé. On estan les gàrgoles? Ah, sí, és veritat, com no. Una bona gargoleta. Mira que tenim mala pinta, la gàrgola. A veure si us la puc enfocar bé. Us enfoco bé la gàrgola. Mireu. Patapam, la gàrgola, gargolera típica d'Oix. No, és conya, no ho sé, no tinc idea. La típica clau. Va, això no li fa... Mira, la típica clau que no li fa sombra a cap camp d'au. Mai més ben dit, sí o no? La clau que és molt manejable, per el cotxe. Sí, això mateix, sí. Què hi haurà dintre no ho sabem. Ah, hòstia, hi ha un Crist. Ara m'he espantat, t'ho juro, ara m'he espantat. Ai, a la Verge, tu, que la veieu o no, la Verge? Hi ha un despatx petitet. Està plorant, I un despatxet. Bueno, està bé. Anem a continuar, però anem a continuar. Donacions. Hem vist un detallet, en Ramonet ha fet una aportació èpica, que és un desfibrilador. Diu un desfibrilador, dic sí. Bueno, sí, Ramonet i sus caceres. Bueno, el desfibrilador, doncs això està molt bé que ho tinguin els pobles, la veritat, perquè aquí, a part, tampoc arriba. Els metges i tot això és una mica enrevessadet. Val, cosa curiosa, vale? Una casa amb trofeus. Vull dir, l'ego ben alt. Això està bé, escolta. Ah, Diputació de Girona, molt bé, doncs meravellós. Són uns campions, Oix. Això podem dir que són uns campions, Ramonet. Ja t'ho dic. Són, no, nosaltres no, ells. Són uns campions. Són, ojo, poca broma. Vaig a fer la típica subnormalitat que diu carrer de la Font o calle de la Fuente, i ara vas pel carrer de la Font i no trobes cap font. Bueno, o sí, encara em quedaria amb un pam de nas. Hòstia, un pam de nas. Evidentment, veus com tenia raó? No hi ha cap font a la plaça. No, clar que no. Passa la Fuente, doncs a saber. Ara, veieu, com no, una verge ha d'estar sempre en un poble, ¿vale? Un poble no és res sense verge. I en segon lloc, doncs aquí tindríem la font, Vull dir, està bastant, com diuen Ramonet, desubicadeta. Sí. Això és d'una caldera? Això és de les calderes, no, això? I encara sortirà... Una caldera, Sí, a veure que ens surti un bon llangardaix, veuràs tu. Ramonet, l'obres o te la cargues? Jo no l'obriria, Crec que ens baixarà tot el tubo cap a baix. Estic veient com cauen pedretes. Ramonet, te la cargaràs. Sí, mira, estava veient com tot això s'estava movent. I que ens fotin fora d'un poble petit. Anava a dir una barbaritat que no la diré. No vull deixar ningú sense calefacció, avui, Bé important, Ramonet, gràcies per pensar en la gent del poble,
Gràcies. Això se'n diu un ser humà Sí, no va. com Déu mane. No desubicat, però bueno. Però com Déu mane. Bueno, continuo. Avui estic bastant xistosa amb els nomets, Carrer Nou, patapam, i no és el carrer Nou, és un carrer que dius... Mira, de pedaços, ciment, pedres... Carrer empapelat, tu, empedrat, tu, i que, hosti, sento que estem parlant molt alt, que aquí no hi ha ningú i que dones el callo al 100%, També t'ho dic, Típics cartellets, però podríem dir que ja han fet oix, Vull dir, crec que portem com 5 o 6 minuts, però ja l'hem fet, el poble. Ja tindríem, vull dir, vaig fer una vista així com preliminar perquè ho veieu, però m'estic donant compte que els pobles de la Garrotxa tampoc és que tinguin estructura de poble. Són cases. Per exemple, les Joanetes, poca estructura. Sant Privat d'en Bas, poca estructura. La Pinya, poca estructura. Bueno, i així. Els nous veïns, poca estructura. Poca Farina, poca estructura. Poca Farina és un poble, Poca broma, No és cap discoteca, No. No. A veure, estem detectant problemes a les indicacions de l'espai d'interès natural de l'Alta Garrotxa, vale? Ens estem fent la pitxa un lío, perquè clar, vull dir, que potser som nosaltres, els que no tenim ni idea i som bastant retrasadets. Volem ser prudents, però estem fent números i no surten. Ramonet, explica aquí la pissarra amb el... A veure, explica. Jo el que no entenc és què vol dir 6 hores en 30 Oix. Estem a Oix, ara mateix. Sí, estem a Oix. No fer que estem a Oix. Què vol dir, això, 6 hores en 30? Clar, si fos, per exemple, inici de Cal Quic fins a Oix, per què comencem a 1h10? Problema matemàtic. Però saps qui ho resoldrà? Ells, no nosaltres. Sí. Vull dir, ja voleu passar el temps, fes una altra... Formem el problema. Sisplau, ajudeu-nos perquè és una incògnita, això. Com pot ser? Serà molt fàcil, suposo que serà molt fàcil. Sí, és molt fàcil, però no estem aquí... I per què posa 2, també, aquí? Home, això, Ramonet, això és fàcil, vull dir. Deu ser l'itinerari 2. Vale. Això m'ho compres, no? Sí. Vale, però el problema el tenim aquí. Mireu el disc del Ramonet. Sí. No el tenim. Torna a repetir. Vale. Aquí diu 6 hores en 30 minuts. Oix. Oix. El sistema Oix. Què passa amb això? Pot ser de Calquic, que has començat fins a Oix, però fent 18 quilòmetres, 6 hores, una barbaritat. Clar. Estic entenent res. Això pots fer-ho amb crosses, que triga 6 hores en 30. Sí, i del quilòmetre 0 al 3,8 de Calquic, què? 1 hora 10? La preparació, el xandall i tot això, suposo, no? Potser sí. Sí. Però no ho entenc, Les bocates i... No ho entenc. Oblides alguna cosa, tornes a casa. Pot ser això se'n diu desaprendre matemàtiques. Exacte. Vale? I jo ara mateix m'han de fer una base perquè no tinc ni idea. Com no entenem nada? Pues veniu aquí a Oix i això us posarà en dubte la matemàtica. Com un sudoku, això. Això mateix. I després ja tens coses més bàsiques que dius, hosti, clar. Església Sant Andreu de no sé què, doncs bé, hora 40, vale, Això és d'Oix fins a Sant Andreu, això està clar. Dius, cap on he d'anar? Cap allà, doncs cap allà. M'entens o no? Vull dir, Castellfollit de la Roca, cap allà, doncs cap allà. Montagut, 4 hores, pam, no? Que el Ramonet ara em deia, hòstia, diu, ara hem d'anar, bueno, volem anar a Veget, no? Hòstia, a Veget 3 hores i 20, però m'ha especificat molt bé, caminant. Caminant, però si no t'ha quedat clar que aquí hi ha un dibuix que posa caminant, però si hi ha gent que no ho entén, això mateix. vol dir caminant. Caminant, això mateix, molt bé. Doncs això mateix, Veget, com no, tallem. Mireu, vaig a fer una reflexió, perquè em fa gràcia aquesta gent que és de ciutat, i està pels pobles i et saluda com, hola, què tal, que dius, com si d'aquí tota la vida. Sí, són pixapins. Exacte. No, ho fan molt bé, actuen molt bé, Sí, Us estimo. Carinyo, Carinyo. Em veus cargous, tu? Sí, tu pixapins. Tu pixapins. Però amb carinyo, us ho juro, que jo us tinc molt carinyo, hòstia. Al igual com nosaltres de poble, tu, que jo vaig a la ciutat i me tenen calada, em calen molt ràpid, no? Però, hòstia, em fa gràcia, no? Aquest flow, que surten... que són de Barcelona, que s'han criat allà al centre del centre amb les palomes. I miren aquí, estem a Oix, tal, Garrotxa, tal, de tota la vida, què tal... Pregunta'm el que vulguis, que t'ho contestaré. Exacte, jo crec que això matemàtic potser sí que ens ho haguéssim resolt ells. Vull dir, en saben tant. S'ho haguessin inventat, Jo crec que ens ho haguessin inventat, també, no? Però em fa gràcia, no? Són actors. Sí, el flow que porten, no? És com, què fas aquí, no? I jo estic aquí tota la vida, no? I potser, bueno, fa 3 mesos que vens... Bueno, això. Bueno, aquí si voleu guardar el cotxe, doncs ja ho sabeu. Com gallines. Sí, no té ni candau, vull dir, obriu i passeu. Vull dir, com diu en Lluís Llach, deia això, que casa meva és casa vostra, no? Pues, bueno, i si no en diu Lluís Llach, doncs ho deia algú, però... Jaume
M'entens o no? Vaig a fer una pregunta, i és que creus que en aquestes cases hi ha vida? Perquè es veu bastant tancat, però al mateix temps, doncs, Sí. no, sí, no? Bueno, aquí s'acaba I, el poble, I aquí s'acaba el poble. No hi ha més, Vull dir, això, no sé en quin carrer estem. Carrer Nou. Al carrer Nou. D'abans. A veus, meravellós. Abarca molt el poble. Sí, carrer Nou. Vull dir, carrer Nou. Fin, ja està. Epa! Ja està. Ah, sí, carrer Nou. Mira, mira, hòstia, sí, Ramonet, que grande. Mireu, us amplio el xisme. Era nen, patapam, carrer Nou. I aquí s'acaba el poble. Us diré una cosa. Quan trobeu això no és dels índios, ¿vale? Això en diuen rutes, important. A veure, bàsicament, perquè dic, ostres, això, qui cony ha pintat això? Pues això està pintat perquè això és una ruta. Que pugi cap a dalt o que baixi cap a baix, pujar, baixar. Brutal la frase. Per emmarcar, sí, per emmarcar. Exacte, que la direcció sigui aquella o aquesta no ho sé, però que esteu al camí bo, sí. Vale? Pues ja està. Lloc anireu. Sí, sempre. On? A Roma. Todos los caminos donde llevan. Oix i Roma, pots anar. Oix i Roma. Meravellós. Bueno, nens, doncs això, ja hem acabat la ruta. La veritat que potser crec que no ha durat ni 10 minuts. Aquests pobles són super senzills de fer. I bàsicament és per fer rutes. No pareu de veure cartells i cartells de rutes. No sé, busqueu-vos un diccionari d'interpretacions. Jo buscaré també paral·lelament. Però bueno, sembla un jeroglífic a vegades. Ens hem fet mal, Ramonet, quasi. Per això us dic. Doncs bueno, sí, quasi. A Oix hi ha aparcament, vull dir que és arribar i moldre, i mira, des de on hem començat, farà cosa de 10 minuts, perquè això és molt senzillet. Oi, en Ramonet, tu. Senzillet, arribem Ramonet, Pam! Hem tancat el ciclo. Des de Oix, a l'Estepa, dit això, passi-ho bé, nens, i adéu-siau. Adéu, nens, adéu.